Bé, bona nit. Bueno, bon vespre, millor dit. Com deia en Jaume, ho veia molt lluny la nostra independència, però jo crec amb les paraules en Deulofeu, que ens va dir que pel 30 Espanya no la coneixeria ni la mare que la va parir. Per tant, em sembla que encara les Castelles potser ens passaran al davant, perquè tenen una mestressa que déu-n'hi-do. Potser nosaltres anirem a darrere de les Castelles. Bé, la reflexió que he fet avui, perquè com que és el darrer dia, us l'haig de llegir perquè volem llibertat plena. La llibertat ha de ser plena, sense els altres. Quan avui m'he posat davant de l'ordinador, amb la moral distant, amb pèssimes idees d'optimisme, he fet uns instants de memòria i reflexió i he reculat el temps enrere, concretament el passat març del 19, quan vaig escriure que havíem de ser valents i treballar amb fermesa per poder superar tots els obstacles i que sense presses segur que arribaríem a la nostra llibertat. És perquè ho creia, ho crec i ho vull creure. Però avui també sé que això sembla i serà molt difícil. Però vull tenir l'esperança de fer entre tots el que estigui a la nostra mà perquè sigui una propera realitat. Doncs hem de tornar a dir amb veu molt clara i alta a tots els polítics de torn que hem de fer pinya i ajuntar totes les forces independentistes. Sense cap excepció, que ara no va de sigles d'uns o dels altres, sinó que hem d'estar al màxim units perquè ens hi juguem molt, molt i molt. Ens juguem un nou país democràtic, just, republicà i lliure. Des d'aquest faristol faig una crida per convidar-vos novament que la nostra fita ha de ser amb la màxima dedicació. Afany, esforç, tenacitat, en una sola paraula. Ser incansables. S'ha de fer el suficient soroll per ser escoltats i poder parlar amb calma, serenor i placidesa de tots els nostres objectius a la propera taula de negociació. S'ha de demostrar que som un gran país, treballador, adult, fort, avançat, compromès i sobretot convençut que serem inamovibles, que la nostra lluita del dia a dia és per dir al món sencer que la majoria de les catalans volem una nova Catalunya, avançada, capdavantera, plena de bones intencions, i assenyalar, demostrar i manifestar com fer-ho possible. Finalment, exigir-nos compromís ferm per tothom i principalment els nostres governants, perquè estiguem en tot moment oberts per treballar honradament pel nostre país i no pels interessos d'un partit. Visca la República Catalana! Visca! Visca! Aquesta carta l'has d'enviar en un Puigdemont. Presa!